Diuen que qui no plora no mama i qui no reclama no guanya. Jo no sé si vosaltres sou dels que reclameu per exigir drets. Susa, tu eres d'aquestes persones o dius... Pues jo crec que hauríem de reclamar més. No sóc especialment reclamadora. No. No, perquè crec que es passa com a tots, que al final dius no arribarà res, dona perea, són tants entrebancs. Però bueno, per dius, això... No vull acalorar-me. No vull acalorar-me. Això també és molt habitual. Per això tenim avui a Francisco Rodríguez, que és responsable jurídic de la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana, per a que ens conte un poc i ens parle de quins són els nostres drets i de que, efectivament, jo crec que moltes vegades val la pena. Sí, moltes voltes val la pena i, sobretot, tindre la consciència també de que allò que podem viure i que no és correcte, reclamar sempre per a intentar millorar per nosaltres i per a la resta de gent. I tu personalment eres dels que reclama la mínima o els que també diu això de... Una altra volta, un altre dia? A la mínima no, però quan veig una cosa que és injusta, reclame. Ara ens ho contes, això com és. Preguntaré sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. Francisco, d'entrada, tu quina impressió tens? Els valencians són gent que reclama o gent que deixen passar les coses i ja està? Moltes voltes depèn de l'edat i també de la situació que hem pogut viure i, sobretot, de a qui anem a reclamar. Pràcticament, si tenim enfront una entitat bancària, tot el món reclama. Perquè, evidentment, una entitat bancària estem cansats de veure com cada 2x3 diuen tenim beneficis milionaris. I diu la gent, però anem a veure, a costa meua no pot ser. Sobretot si estic perdent jo per a que guanyen uns altres. En aquestes qüestions sí que la gent pot reclamar més. Ara bé, si la incidència es fa en un comerç de barri, una xicoteta tenda, que igual la reclamació o la incidència no té tanta importància, la gent no sol reclamar perquè diu, anem a veure, igual s'ha confós sense mala voluntat. No fa falta reclamar, s'ho comentaré altra volta, però no vaig a fer una reclamació formal. És a dir, que la gent sí que tenim aquesta bona fe, vaig a donar una altra oportunitat. Sí, normalment la gent, sobretot si té davant una incidència no molt important, de no molts diners sobretot, i que se pot solucionar, no sol plantejar una reclamació formal. Però si endavant té una empresa important, gran, que té beneficis milionaris i diu, anem a veure, perquè guanyen ells, preferís guanyar jo o no perdre jo. Clar. I comparats amb altres països europeus, quins són els europeus més reclamadors? Teniu dades d'això? Sabeu? No tenim dades concretes, però la cultura de reclamació així s'està perdent a poc a poc. És a dir, anem preferint intentar adquirir productes fora del nostre país, fora inclòs de la Unió Europea, sabent inclòs que la garantia o la qualitat és molt pitjor, perquè és més econòmic. Però també després ens molesta que una cosa que hem comprat pràcticament de vegades no funcione. I a voltes és de lògica, a veure, si volem comprar una cosa que dure, que tinga garantia, que tinga qualitat, hem d'anar a llocs especialitzats i de confiança. Sí, que ens donen una garantia de si la cosa no està bé, que te tornen els diners o que te ho canvien. Efectivament, i les coses molt excessivament barates no solen tindre una confiança molt gran per a que ens duren un temps considerable. La qual cosa, moltes voltes, allò econòmic és més car al final que quan comprem un producte de qualitat. Francisco, en quins sectors la gent reclama més? Podríem dir un top 5? Sí, ara mateix el sector bancari és el de més reclamats, però perquè ja portem una tradició o unes incidències prou grosses des de fa molt de temps. Varen començar en les participacions preferents, les subordinades, en les entitats bancàries, Bankia inclòs, que ja fa molts anys que va desaparèixer, però sí que va incidir molt en les persones, sobretot majors, perquè era una comercialització de productes bancaris molt complicats, molt complexos, que te donen a firmar, i la relació de confiança que es tenia abans amb el director de l'entitat bancària, que era una relació personal, pràcticament d'amistat, es va anar perdent molt i de forma important, però perquè varen
traure uns productes financers molt complicats per a les persones majors que varen perdre molts diners. I moltes vegades abusaren d'aquesta confiança Efectivament, per aquesta que tenia la confiança... gent major en el seu... Clar, varen provocar la comercialització de productes financers i bancaris que no estaven destinats a aquest tipus de persones. I la qual cosa sí que es va complicar perquè després de les subordinades, les preferents, van tindre les accions, com va dir Bankia, les accions també, que va tindre també un procediment judicial prou gros. Tot això va complicar després moltes altres situacions bancàries, les despeses hipotecàries, els préstecs, les targetes revolving. És a dir, que en temes bancaris és pràcticament el I avui per número avui, 1 quin d'incidència. és el tema estrella en tema de reclamacions bancàries? Ara mateix, el tema de les targetes revolving és el que més està reclamant-se. Això encara està... Sí, encara, perquè sobretot són productes financers que se van contractar fa uns anys, però els problemes han vingut ara, quan la gent se n'ha adonat que han estat pagant mesos i mesos i mesos unes quantitats importants de diners i quan van a veure què els queda per pagar diuen, però si estic com al principi, si és que pareix no, és que només he pagat interessos en tot el que he pagat. Perquè una targeta revolving... Explica què és exactament. Explica què és exactament, sí. Targeta revolving és quan fem una compra important i en lloc de pagar aquesta quantitat d'una forma ràpida, per exemple, a, no sé, 6 mesos, 12 mesos, anem pagant, pues, per exemple, 30 euros al mes, a la qual cosa se va allargant moltíssim finalitzar aquest préstec. Però és que, a més, se van incorporant els interessos de tota la quantitat que no hem pagat, a la qual cosa se van subant els interessos i encara que els interessos no generen interessos, tant és la quantitat o la diferència del que hem utilitzat aquesta targeta i del poc que estem pagant, que s'ha incrementat moltíssim tant l'import principal que hem de tornar com els interessos de tota aquesta quantitat. Però aquest producte tu el contractes amb el banc específicament? Clar, el problema quin va ser? La comercialització. Com està corrent de molts tipus de productes i la major part de les incidències que tenim, entitats bancàries, la telefonia, l'electricitat ara mateix, que principalment el problema és la comercialització, la falta d'informació. Què passava en aquestes targetes revolving? Que no te les venien o no te les explicaven en l'entitat bancària. Te les explicaven o te les comercialitzaven en l'aeroport, en una tenda d'electrònica, en una gran superfície comercial, regalant-te pues, descomptes, regalant-te o sortejos o fent-te uns ingressos d'unes quantitats que al final vas pagant però amb interessos i d'una forma considerable. Clar, hi ha bancs que te diuen en l'aplicació o en la pàgina web del banc, te diuen tens un crèdit preconcedit. Correcte, sí. Clar, és que és molt fàcil contractar coses sense saber què hi ha darrere. Des de les associacions de consumidors ja varen parlar fa molt de temps que el sobreendeutament era un perill. I era un perill perquè tu fàcilment podies accedir a uns tipus de crèdits que podia ser de molts tipus, però que després el pagar-los, el liquidar-los, el finalitzar-los anava a ser molt complicat. Per això intentem, ara que estem en època pràcticament d'estiu, evitar fer viatges que no tenim uns ingressos suficients per a poder fer aquests viatges o plantejar-los d'una forma més raonable, estalviant més a més durant tot un any o durant 2 anys per a poder fer aquest viatge. Però intentar no contractar crèdits específics per a fer aquest viatge perquè després se'ls pot augmentar en el tema de la hipoteca, en el tema de la financiació del vehicle, en moltes coses que després va ser un problema el poder fer-nos càrrec de tots aquests diners, del crèdit, de les despeses que tenim més a més. Te demanava el top 5 de reclamacions. La banca és uno. Sí. Després parlarem de les estafes que no les fa la banca, sinó que a través de la banca. Val? Ara parlarem d'això, però quins altres sectors també monopolitzen les reclamacions? El sector principal des de sempre ha sigut el tema de la telefonia. Per què? Per el tema de la comercialització i per el tema d'oferir-te tarifes meravelloses, oferir-te regals, canals de streaming, moltíssimes coses a un preu molt reduït, la gent confia i després quan te venen les factures són 3, 4 o 5 voltes el preu que t'havien comentat al principi. O quan passa aquest any de promoció és quan veus una factura que es dispara. No fa falta ni que passi. No fa falta ni que passi. Normalment l'oferta que t'han oferit per telèfon no coincideix ni en la contractació ni en la facturació que te ve després. Què passa? Que confiem molt en la persona que està a l'altre costat de la línia i que confiem molt en el que ens està dient va ser de veres i no. Hem de comprovar, perquè moltes voltes ens envien un missatge, un SMS, per a dir-li acceptes la contractació? Pràcticament ni mires el contracte que t'envien, ni mires la documentació i li dius directament que sí. Per què? Perquè ens fiem de que la conversa i les tarifes que s'han comentat abans van ser les que se van aplicar.
i moltes voltes, desgraciadament, no és així. I per això sí que és una de les incidències més habituals que tenim des de fa molt de temps, però també ara. Ara què passa? Que com se va alliberar també la comercialització de les tarifes d'electricitat, també ha passat el mateix. Amb una qüestió més complicada, i és que el mercat de l'electricitat és supercomplicat. És a dir, tenim el mercat lliure i el mercat regulat. Explicar tot això costa molt perquè molta gent no sap ni en què tipus de mercat està. Per què? Perquè lamentablement no tenim la tradició de revisar les factures. Moltes voltes quan algú ve a fer una reclamació, el que primer li diguem és tens la factura? Perquè puguem veure que t'estan cobrant, que t'estan facturant de més. Pues no, mire, ens ven en la cartilla del banc, en l'extracte bancari, no, però és que necessitem veure què t'estan facturant, perquè no sabem si és una penalització, un incompliment de permanència, que t'han col·locat un servei de manteniment que no tens ni idea, que no te serveix per a res, perquè igual aquest servei de manteniment el tens en l'assegurança de la llar, que també pot ser, i estàs pagant 2 o 3 voltes pel mateix. El mateix servei. Exacte. Per això el tema de la comercialització és molt important tindre-ho en compte i suposa un gran nombre de reclamacions i incidències tant de telefonia com d'electricitat. I algun altre grup destacable? Ara, per exemple, que estem en estiu, festivals de música, quines són les principals reclamacions que es generen en estos pues mira, ara festivals? Que ve l'època de l'estiu, del bon oratge, que a veure, la Comunitat Valenciana és un lloc fantàstic per a celebrar aquest tipus de festivals i tot això. Pensava que anaves a dir, la Comunitat Valenciana és un lloc fantàstic per a fer aquest tipus d'estafes. No. Vale. No, què passa? Que com sí que és de veure que se maneja molta gent, molts diners, pues, hi ha moltes empreses que s'apunten al carro per a intentar traure més festivals i sobresaturar tot el nombre de festivals que n'hi ha d'events. Què ocorre? Que quan no tenen suficient diners per a poder tirar endavant, cancel·len. Què passa quan cancel·len? Que desgraciadament en algunes ocasions no han tornat els diners. A la qual cosa, el consumidor, que és el que ha pagat per adelantat l'entrada, se queda sense entrada, sense diners i no tenen forma de reclamar moltes voltes perquè aquest tipus d'empresa tanquen. És una empresa, una SL que possiblement l'han obert amb 3.000 euros i això no n'hi ha ni per a pagar les llicències que hauran pogut demanar els ajuntaments. I no és possible que aquests ajuntaments que donen llicències d'activitats, etc., no exigisquen més garanties de si això no se fa, vostè ha de tornar els diners i té diners per a tornar-ho? Pues una cosa tan senzilla le venim plantejant, crec que és des del 2005 o 2006, quan vàrem tindre la primera problemàtica del Mare Nostrum del Goralla, que se va fer, que se va tancar el mateix dia abans d'inaugurar-se, que va vindre moltíssima gent de fora a la Comunitat Valenciana amb hotels llogats, amb tendes de campanya també preparades, i el dia d'abans tot tanca. Es cancela. Sense tornar absolutament res. Varen plantejar a l'administració perquè tot això està regulat. El problema és que tenim una regulació que és insuficient, perquè jo crec que ni tenia pensat que això podia ocórrer. Però sí, està passant. Igual que el tema de les estafes bancàries, la normativa no està tan preparada com per a saber que això podia ocórrer. Però hem d'intentar millorar-la. Hem d'intentar adelantar-nos a totes aquestes qüestions per a que les persones consumidors i usuaris estiguen ben protegides i no siguin les que tinguin que estar pagant tots aquests tarifos perquè al final uns se beneficien però el consumidor és el que paga. I en el tema dels festivals va haver una polèmica en el tema del cine de si podies entrar beguda i roses o entrepans. En el tema dels festivals, una via de negoci, que no sé jo si és la principal, és la venda de beguda. La gent que anem al festival no podem entrar res de fora. Quan dic res és absolutament res. Què diu la llei en aquests moments? El problema és que no diu res. Ahí tenim el principal problema. Perquè, evidentment, la norma no estava prevista o el que tenia previst la norma és que se feren els festivals amb el que és un festival. Però no, igual que quan anem al cine, la normativa previa només que quan anem al cine anem a veure una pel·lícula. Però no tenia pensat tot el que passa després. Que les sales de cine han vist que gran part del seu negoci no és només anar a veure una pel·lícula, sinó vendre les roses, els refrescos, una sèrie de productes i serveis que abans no estaven preparats ni estaven regulats. A la qual cosa, pues moltes empreses del cine el que fan és acollir-se a normativa diferent per intentar evitar que el consumidor entre en productes que vinguin de fora de casa. Per exemple, també pot passar en els restaurants, però és que és una cosilla més de lògica. És a dir,
tu quan vas a sopar o a dinar a un restaurant no vas a portar-te el tàper en la tortilla de creïlla, per exemple, a dinar allí. Però al cinema, tu vas a veure una pel·lícula. Clar, l'activitat principal d'anar al cine és veure la pel·lícula i la compra de refrescos o el que siga és una via de negoci secundària. Exacte. Però realment quan el consumidor va, per què ha de comprar necessàriament allí? Perquè està reduint la competència també. Clar. I això en principi la Unió Europea diu que no ho permet, que el consumidor ha de tindre la possibilitat d'acudir a un lloc o un altre per a poder valorar i determinar a quin preu vol adquirir aquests productes. I tots sabem a quin preu venen els refrescos, l'aigua en els cines. En els cines i en els festivals de música venen la botelleta d'aigua com si estigueres en el desert. Pues, en els festivals, ara mateix, les reclamacions més habituals que estem tenint i veurem com les anem resolvent, perquè això va portar prou de temps, perquè n'hi ha molts interessos així en aquest tema. És el tema de les pulseretes precarregades amb targeta de crèdit, que després no te tornen... Exacte, no ho perds. Per què ho tens que perdre? Si ja vàrem lluitar moltíssim, fa moltíssim de temps, perquè quan entres a un pàrquing a deixar el vehicle no tingues que pagar per hores completes, sinó que te cobren per minuts. I això ho vàrem aconseguir. Pues això també ho tenim que aconseguir. Si tu te precarregues, perquè a més va en benefici d'ells. Clar. El precarregar en targeta de crèdit per a ells és un estalvi que no han de tindre diners en efectiu per a poder canviar-te, però el que no se pot convertir és un benefici per a ells i un perjudici per al consumidor. També passa en els gots reutilitzables. El got reutilitzable, si tu vas de festival en festival en festival, acabes una col·lecció de gots. Jo tinc una col·lecció de gots, però perquè jo no, perquè no vaig a em fa comboi. Però no tot el món es guarda. És a dir, al final la gent, quan va a un festival, pues, li toca comprar un got, 2 gots o el que siga. I després, quan se'n va, que diu, què fa jo en això? Ni m'han tornat els diners, ni necessito el got, perquè igual no vaig a un altre festival. O igual sí, però he d'anar darrere el got cada 2 3... El que hauria de fer el festival en aquest cas és, per a aquest festival, jo faig un depòsit dels euros que siga, 1 euro, 2 euros, i quan t'acabi el festival, jo te torno el got i tu me tornes els diners. Claro. Per exemple. I ahí sí que se reutilitzaria. Ahí és el que establia la normativa de residus. Per intentar generar residus de plàstic que, evidentment, causen un perjudici al medi ambient. Clar. Però, tot el més és un negoci intentant fer com es diu això, el greenwashing que ha estat el fer com que és una política verda. L'ecoblanqueig, el greenwashing. Sí, exacte. Pues tenim el tema dels gots, tenim el tema de la pulsereta i també tenim una altra, que quan l'usuari ha de tornar a pagar per tornar a entrar. Això en alguns festivals és cert que no te deixen eixir, però com que no puc eixir jo d'ací, anem a veure. Quin sentit té? Com que no puc eixir. Però sí que la majoria jo pense que sí que ja han entès que tu pots eixir i pots entrar i ja està. Però la pulsereta no és per entrar i eixir. La pulsereta és per entrar i eixir i per a consumir, perquè ahí se carrega un crèdit. Les consumicions que pots fer sense necessitat de pagar en efectiu. La pulsereta està precarregada amb un crèdit i tu vas ahí comprant les consumicions que vulguis fer. Clar, de tota forma, jo no sé fins a quin punt és legal que l'única forma de consumir siga eixa, perquè si en el carrer, en la societat, les formes de pagar és o amb efectiu o amb targeta, i aquestes són les formes que haurien d'existir. A més, la normativa que tenim actualment, com estàvem comentant també abans, que tenim una normativa que a voltes està prou desfasada, també passa el mateix ara. L'única forma legal de pagament és l'efectiu. És la que està recollida al Codi Civil. Tot el que ve darrere, el tema de pagar en targeta, el tema de pagar en mòbil, el tema de pagar en rellotge intel·ligent, no està encara recollit ni expressament. Sí que hi ha una normativa de que no pots pagar més de 1.000 euros en efectiu per el tema del blanqueig de diners que estableix l'Agència Estatal de l'Administració Tributària i has de fer-ho per transferència. Però en aquest tipus de pagaments l'efectiu, sí, però també els comerços tenen que donar les possibilitats per a facilitar aquests pagaments tan xicotets. Però aleshores, a nivell legal, el que diu la llei només permet en principi el pagament en efectiu. És a dir, jo tinc el dret com a consumidor de dir jo vull pagar aquest cafè que m'acaba de fer amb la targeta? No. No tinc el dret. És a dir, un restaurant me pot dir no. Excepte que aquest restaurant o aquest comerç tinga anunciat en l'entrada, que és on habitualment està, el dibuix típic de les targetes, que sí que permet el pagament en targeta.
A veure, Clar, entonces Aleshores- una publicitat i una informació que aquest comerç està anunciant que sí que permet el pagament amb targeta. A la qual cosa, a banda del pagament en efectiu, que és el que estableix legalment la norma, tu podràs pagar també en targeta perquè així ho anuncia o així ho permet. Hi ha alguns que adverteixen de mínim. Sí, això és legal? i això és legal si tinguera una justificació. Avui en dia al Ja no n'hi ha principi comissió. Ja no n'hi ha comissions. Per això vos comentava, al principi sí que era habitual que te demanaran un mínim perquè l'establiment tenia que pagar un percentatge o una comissió mínima per la utilització del datàfono. Avui en dia ja no és així. Ja no. Ja no és així. A la qual cosa ja no hauria una justificació suficient en aquest tema per a impedir-te el pagar en targeta un import raonable. Escolta, quantes coses estem aprenent avui, eh? Sí, estem aprenent moltes. Però estem aprenent també, que jo em pensava que jo tenia tot el dret del món a pagar en targeta ja on volia, que tens el dret a pagar en efectiu. i resulta que no. Que avui en dia està mal vist pagar en efectiu. Sí, jo no sol portar molt d'efectiu ja. Ja. Sobretot arran de la pandèmia, que tota la gent també ens vam acostumar a pagar en targeta, Sí. per a què portar més pes en el cos Pues mira, del per necessari? evitar les conseqüències que van tindre per a l'apagó, que van tindre fa unes setmanes, que ja sabeu que va bloquejar tots els sistemes de pagament I si no tenies d'electrònics. Si no efectiu? tenies efectiu, no podies ni carregar en la gasolinera ni fer compres. Però La qual cosa, hi havia una cadena de supermercats valenciana Sí? que estava funcionant sense problemes i cedia, perquè tenia grups sí, generadors electrònics. que van estar més preparats claro, per aquest tipus de circumstàncies. Però, afortunadament, són situacions que no són tan habituals. Hi ha que tindre algun però bitllet guardat per si. Per si de cas. Per si de cas. Pues continuem en les modes estes que ens trobem les persones consumidores i parla'ns un poc de la reduflació. Què és exactament? Què A veure. podem fer davant d'això? Així tenim el problema de que tot ve per les qüestions financeres i econòmiques que hem comentat també abans. El tema de la inflació va provocar que els productes pujaven de preu. Què feien les empreses o què han intentat fer les empreses per intentar evitar el perjudici de que el consumidor no continuï comprant o vaja, sobretot, a marques blanques, que això serà un dels principals problemes. La reduflació és simplement que el paquet que solien comprar a un determinat preu per una determinada quantitat de producte es reduïa el contingut, que no el continent, és a dir, el paquet, l'envoltori, la borsa continuava exactament igual, al mateix dibuix. Sí que és de veres que venia la correcció de la quantitat de pes del producte, però el consumidor moltes voltes actua de forma automàtica. Clar. Veus al lineal el mateix producte, la mateixa borsa que tenia més producte i més aire, per exemple. Val? Sí que el veu al mateix preu, però hem de fixar-nos. Igual que hem comentat abans, que és molt important no fixar-nos només en quin preu estan cobrant per els serveis d'electricitat, de telefonia, sinó mirar la factura, mirar els conceptes, mirar l'etiqueta també és molt important. Clar, i així en aquests productes el que passa també, o el que s'ha denunciat en algunes ocasions, és que s'ha fet un xicotet redisseny del continent, de forma que visualment tu veus que el pot de xampú és exactament igual, la botella de xampú és exactament igual, però realment han aprimat un poquet, un centímetre per esta banda, tu visualment la veus igual, te penses que n'hi ha la mateixa quantitat i no. Però si la reclamació és complicada, perquè després sí que és una te posa el percepció. pes correcte, clar. Sí que és de veres que fa ja molt de temps ja se va obligar a totes les empreses a que no només posaren el preu del producte amb el pes que tenia el producte, sinó el pes per quilo. Per quilo, això que és és la millor superimportant. forma de poder comparar preus. Clar. Val? Perquè així sí que podem tindre la referència o el quilo o el litro per a poder fer comparacions. Però, com hem comentat Clar, és abans, que si no està, Clar, entraves tu ahí, estem fent al regles de 3 en els supermercats. Dius, Exacte. què me compre? Els 4 iogurts Claro. tal o compre este que és més gran? A veure quan comisc... i si estem parlant ja de promocions, ja Claro, ni este vos és de compte. 3 més 1. Exacte. I després O el- mires el quilo i dius, no hi O ha les compte. promocions del 2x3, el 3x2, el 2x1 o el 50% de no sé què. Importantíssim també mirar aquesta quantitat final, el preu per quilo o per litre, que és la forma més fàcil perquè el consumidor pugui fer les comparatives. Però la reduflació sí que és de veres que quasi sempre era en productes de marca.
no en productes de marca blanca, perquè ells ja tenien un altre tipus de comparació, de comparativa, i no tenien tant de perill o problema en la qüestió del preu final que podia suposar el producte. El que passa és que ahir s'hauria d'actuar a un nivell de regulació, no? No tant associacions de consumidors com la vostra, sinó una regulació de... Clar, Perquè un consumidor va al supermercat, tu el trobes en això i què fas? el problema que tenim així també moltes vegades és que la normativa no arriba a aquestes qüestions com estem comentant. La normativa pot ser molt genèrica, de forma genèrica sí que te diu que els preus són lliures, que són les empreses les que han de marcar voluntàriament els preus, però sigui informar correctament, per informar en l'etiquetatge. Si tenim l'etiquetatge, ja sabem que tenim un lloc on comprovar i mirar aquestes qüestions. Francisco, la Unió Europea està pensant a fer pagar, o millor dit, que les aerolínies puguen cobrar per portar equipatge de mà. Segons es va publicar, Espanya va ser l'únic país que va dir que no. En quin punt està això? Un disgust més per als consumidors i les consumidores? Pues en les aerolínies anem de disgust en disgust. Per una banda, és de veres que tenim una normativa estatal, la llei de navegació aèria, que sempre ha permès i sempre ha establert que el preu del transport inclou la maleta del passatger. Això és una qüestió que estava perfectament clara i cap companyia va posar cap problema, fins que varen vindre les aerolínies low cost, de baix preu, que evidentment intenten atraure al client amb un preu molt reduït i després anar sumant-li, que és molt habitual en les empreses que comencen en un preu molt baixet, però després van incrementant... I van afegint conceptes. Exacte, conceptes. Igual que la revenda d'entrades, que també és una qüestió que també molt complicada, sobretot ara que venien els festivals, que venen actuacions, que també la revenda és una qüestió atípica perquè no està molt reflectida legalment, però quan tu compra no hauria de fer-se, perquè al final el preu és més car del que suposa, doncs te van afegint que si despeses comissions, que si despeses per no sé què, que si despeses per no sé quants. Així, en les aerolínies de baix cost també. Te donen el trajecte a un preu molt reduït i te van sumant. Que si vols una preferència d'embarque, que si vols... Triar lloc, que és la major barbaritat que se podem imaginar. Pensem que si, i ho estem assumint pràcticament, que les aerolínies poden fer pràcticament el que volen. Però tu t'imagines que vagis a comprar l'entrada al cine per a 2 persones i te posen a un en una fila i l'altra en la filera de més enrere? Què sentit té? Però quin perjudici té per a l'entitat, per a l'aerolínia, el que 2 persones se senten juntes quan estàs comprant 2 bitllets? No té cap I fins i tot en menors passava això, que per assentar-se en els pares, que tu penses, bueno, jo vull viatjar tranquil·la, que m'assenten al xiquet on vulgui. Que igual me fan un favor, no? Però no sempre ha de ser així, evidentment. El consumidor ha de tindre perfectament el dret de si compra 3 entrades i si 3 entrades poder elegir on les vol fer. I només els ha ocorregut algunes determinades empreses aerolínies de baix cost. I totes les qüestions són les que estan reclamant a la Unió Europea, que és la que te va tindre la competència per a poder determinar tant el preu o el tamany de la maleta que sí que se pot portar, perquè les aerolínies justifiquen que, evidentment, un avió ha de volar. Si li posem molt de pes, no va arribar a cap lloc. I no és qüestió de posar a les maletes absolutament de tot. Però, evidentment, el transport no és d'ací a allà, és d'un lloc a un altre que està prou llunyà. Has de portar-te que si roba, que si qüestions que són necessàries per al transport. A la qual cosa, aquestes aerolínies sí que intenten pujar i incrementar el preu com puguen, de qualsevol forma, però ja s'ha vist que moltes d'aquestes suplements, comissions, són abusives. El Ministeri de Consum ha imposat unes sancions prou greus a aquestes aerolínies que ara mateix està recorreguda i ja veurem com acaba la cosa. Perquè xoca la multa que els ha imposat amb la decisió de la Unió Europea o la pretensió de la Unió Europea, que evidentment estàvem comentant que efectivament la majoria dels estats estan per permetre que les aerolínies... Els estats no s'entén molt bé per amenaces, perquè hi ha aerolínies que diuen pressions. Si este país m'ho posa malament... Lobbies que van a Europa i... Ahí és que n'hi ha molta pressió de les aerolínies perquè el turisme és molt important. És a dir, que arriben els turistes d'un país a un altre incrementa el producte interior brut d'un país d'una forma molt important. I les empreses, les aerolínies, apreten moltes voltes per ahí per intentar, mira, si no fas el que vol, el que jo vull,
retire el trajecte i no vaig al teu país, a la qual cosa te quedes sense turistes, vas a perdre més del que jo t'estic demanant. És un tira i afluixa que ahir anem a veure qui guanya, però evidentment les associacions de persones consumidores com la nostra estem intentant pressionar tot el possible per a que les aerolínies cobren pel que tinguin que cobrar, però evidentment no per allò que no té cap sentit. Una d'aquestes aerolínies fa molts anys, jo no sé si vos en recordareu, va dir, perquè esta aerolínia, és que no vaig a dir la marca, la tenim tots en el cap, la primera aerolínia de baix cost, feia públiques moltes ocurrències, i una de les ocurrències que va dir va ser: anem a fer avions perquè la gent viatge dreta i que capia més gent en l'avió, com si fos un autobús en hora punta, tots agarrats. Evidentment, això no es va fer, però clar, van dient ocurrències de forma que després van cobrant per altres coses i la gent diu, mira, sort que no ens fan anar drets en l'avió. Sí, però tot això és també màrqueting, també és tot molt de publicitat, perquè a voltes que parlen mal però que parlen. També és una qüestió d'estratègia de màrqueting i publicitat que també pot funcionar, o els pot funcionar, o pensen que funciona molt bé. Però són els tribunals que hauran de parlar i, evidentment, ja n'hi ha prou sentències que diuen que les comissions abusives de les aerolínies de baix cost són abusives, s'han de tornar els diners i la Unió Europea ha de legislar per intentar evitar aquests abusos que són incomprensibles i que, evidentment, si en lloc d'un trajecte en un avió s'esfera en un transport per carretera, per ferrocarril o per autobús, ens tiraríem la mà al cap perquè és totalment no és comprensible. Francisco, ha arribat el moment estel·lar per a nosaltres. És un joc que tenim així que es diu Veritat o Bola. Normalment és un titular real i dos que són boles, però com que tu eres una persona molt espavilada i que estàs al dia de tot, no anem a dir-te quants titulars són de veres i quants no. Ja m'estic posant molta pressió. Molta pressió. És que ho hem de complicar un poquet perquè és que si no ho endevinaràs. A veure. Com sempre, música de titulars. Vinga, música de titulars. Comencem, en el primer. Vinga, va. La Unió Europea obligarà a mostrar primer les opinions negatives. El segon, una cadena de moda implanta una taxa de 2 euros per provar-se més de 3 peces en els vestidors. I l'últim, la llei de consum sostenible preveu la prohibició de publicitat de la gasolina. L'última certa. I penses que només hi ha Isa, que és certa? Isa seguro que és certa. Sí. I la segona, no m'extranyaria que alguna empresa estiguera plantejant-se el cobrar un suplement per qualsevol motiu. Per exemple, per provar-nos més peces de roba que ells consideren. Isa no t'estranyaria, però i la primera, que és la Unió Europea obligarà a mostrar primer les opinions negatives? És que el tema de les opinions és un poc complicat de tindre en compte perquè no tenim molt clar que siguin molt fiables. Ni les negatives ni les positives. Efectivament. Tenim ahí sí que pensem que és important que els consumidors acudisquen a empreses o establiments comercials, encara que sigui per internet, mirant referències i sobretot de confiança, perquè avui en dia per internet qualsevol pot obrir una empresa, una pàgina web, i a més sabem que n'hi ha reclamacions i incidències que es produeixen en el Black Friday, que apareixen de repent terminals mòbils pràcticament regalats. Són empreses que estan creades només per aquests dies, s'encarreguen de cobrar els diners, desapareixen sense enviar ni els diners, ni el producte, ni l'article. Susa, tanquem la parada? Tanquem. Donar-li les gràcies a Francisco Rodríguez, representant jurídic de la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja tenim algú a qui consultar. Si ens passa alguna cosa, de cap a parlar amb Francisco. Mira, això com és que es produeixen tantes... Sí, a més, són temes molt interessants que quan estem ahí posats dius quant de treball tenim encara per fer. Exacte. Francisco, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per haver vingut al podcast. Avui que hem après moltíssimes coses i hem après que reclamar no és muntar un numeret, sinó exigir el que és nostre. En el pròxim episodi, més històries i més protagonistes que valen la pena en Això com és. Això com és, un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.